L'Ajuntament de Banyoles ja disposa de la diagnosi del pla director de la bicicleta, que serà un dels documents que s'han d'incorporar al nou POM de la ciutat i que marcaran l'àmbit de la mobilitat futura de la capital del Pla de l'Estany. La diagnosi és un document previ al pla director de la bicicleta que analitza l'estat actual de la xarxa ciclable de Banyoles i, entre d'altres coses, identifica quines són aquelles vies més freqüentades pels ciclistes per colors. En aquest sentit, el tram del carrer Mossèn Constans, que va del Passeig de la Indústria a l'Estany, i el tram de carril bici que va del Front d'Estany fins al Club Natació Banyoles són els que registren un trànsit de més de 1.000 bicicletes al dia. La diagnosi també recull les opinions que entitats i ciutadans van fer en les enquestes prèvies, identifica aquells punts on s'ha de millorar la circulació en bicicleta i proposa un esborrany d'una possible xarxa ciclable que tingui en compte la connectivitat entre els equipaments de la ciutat i la del seu nucli urbà. El Passeig de la Indústria, com a eix connector entre l'Estany i el centre de la ciutat, o el carrer de Sant Martirià, que molts usuaris de la bicicleta utilitzen com a alternativa al carrer Llibertat, són alguns dels punts que requereixen d'una millora i que identifica aquesta diagnosi. A partir d'ara, el que es vol fer és crear una taula sectorial de la bicicleta perquè siguin els mateixos usuaris de la xarxa de carrils bici els que determinin les millores que cal executar. De fet, el consistori ja ha publicat la diagnosi de la bicicleta al seu portal web i anima tots els ciutadans i ciutadanes a que facin arribar totes aquelles aportacions que considerin oportunes per tal d'incloure-les en aquest pla director de la bicicleta que es troba en plena fase de redacció.